Benvinguts de nou. En aquest vídeo treballarem la perspectiva cònica i veurem com a partir d'una fotografia de 360 graus o immersiva obtenir diferents tipus de perspectiva cònica. La cònica central, la cònica obliqua, que és la que treballarem, o en una altra direcció podríem veure una perspectiva cònica aèria. I per fer-ho, el que farem serà anar a l'Ajuntament de Mataró, a la sala de plens. Si mireu la descripció trobareu l'enllaç d'aquesta pàgina i apretant les fletxes que teniu a la pantalla podeu accedir al primer pis on hi ha la sala de plens de l'Ajuntament de Mataró. Si entreu a dintre, veureu que al sostre hi ha un enteixinat de fusta de Puig i Cadafal i veurem que les bigues són perpendiculars a les llàceres, de la manera que podem treballar amb dues direccions perpendiculars per treballar la perspectiva cònica. A primer o a segon d'ESO segurament vau treballar la perspectiva cònica central a través d'una habitació. Us deixo per aquí dalt l'enllaç en el vídeo que vaig fer explicatiu i en aquell vídeo vam veure que si miràvem horitzontalment contra la paret del fons de forma perpendicular ens apareixien tot un seguit de rectes que eren horitzontals, verticals o un gruix de rectes que anaven a parar en un sol punt, un punt que en dèiem punt de fuga central. Les rectes que eren perpendiculars a aquella paret anaven a parar en aquest punt de fuga. La resta d'arestes que eren paral·leles en aquella paret del fons, que eren les horitzontals i les verticals, seguien sent paral·leles entre si, horitzontalment o verticalment. Si tornem a la sala de plens de l'Ajuntament de Mataró i situem la nostra mirada horitzontalment perpendicular a la paret del fons, obtindrem la perspectiva cònica que parlàvem en aquest vídeo, no? És a dir, obtindrem una perspectiva cònica central. El primer que hem de fer per aconseguir-la és mirar que les arestes verticals es vegin verticals. Hem de moure amunt i avall la direcció en què mirem fins a aconseguir que les verticals siguin verticals, d'acord? Sí? És a dir, ens centrem en el fons i tirem amunt i avall fins a aconseguir que aquestes laterals d'aquí siguin verticals. Un cop tenim això, tenim una perspectiva cònica central i podem veure que les bigues del sostre van a parar totes en un punt que estaria aquí al mig de la paret, d'acord? Si volem aconseguir una perspectiva cònica obliqua, el que hem de fer és canviar la direcció en què mirem i girar el cap de forma horitzontal, per exemple cap a l'esquerra, i veurem que les bigues que teníem abans, que eren paral·leles entre si, ara ja no ho són, van a parar totes en un punt de fuga que estaria per aquesta zona d'aquí, d'acord? I en canvi les altres direccions van a parar en un altre punt de fuga que estaria més o menys allà on estava el punt de fuga que veiem en la perspectiva cònica central, aquí al mig d'aquesta balconera. De tal manera que anem a agafar aquesta imatge, anem a fer una captura de pantalla i l'anem a posar en un altre programa informàtic, en aquest cas AutoCAD, per poder-hi dibuixar línies a sobre. Un cop tenim la imatge, anem a traçar diferents rectes. Per exemple, començarem primer de tot amb les rectes verticals. I veureu que si jo agafo aquesta recta vertical i la vaig copiant, em coincideix amb tot el que serien rectes verticals, d'acord? Veieu que tot va quadrant. Per tant, hem escollit una bona imatge en la qual tenim que les rectes verticals totes són verticals. Un cop tenim això, hem d'anar a buscar altres tipus de rectes. En el vídeo anterior vam veure que hi havia una sèrie de línies que fugaven en un punt de fuga, que en aquest cas d'aquí agafarem aquestes, que és les rectes més llargues que tenim, i veurem que totes elles fuguen en un punt, fuguen aquí. I si, per exemple, tracem des d'aquest punt d'aquí una línia, fixeu-vos que s'alinea amb el moble aquest o amb la cadira. Veieu que aquí se m'alinea amb les cadires, se m'alinea amb la part de darrere d'aquest moble o amb aquest moble d'aquí baix, o fins i tot amb aquesta línia d'aquí de la divisió, o per exemple, les bigues aquestes d'aquí o les bigues que tinc per aquí a la part superior. Fixeu-vos que estan totes alineades amb aquest punt, perquè veieu que allò que us expliquem a classe, que totes les línies paral·leles van a parar en un punt de fuga, que en aquest cas d'aquí és real, tret d'una vista 360 graus. En la perspectiva cònica central vam veure que hi havia un altre tipus de línia, que en aquell cas d'aquí eren línies horitzontals que no fugaven a cap lloc, sinó que eren horitzontals i paral·leles. En aquest cas d'aquí anem a veure què passa aquí, Si agafo aquestes direccions, que és l'altra direcció de les bigues, que seria aquesta direcció d'aquí, i agafo altres direccions com serien aquestes, a veure si ens surt. Per aquí tenim altres línies, o fins i tot les línies d'aquí al fons. Fixeu-vos que totes van a parar més o menys per aquí. Com que és així una mica a ull, anem a fer una cosa. En teoria, segons us hem explicat a classe, hauria de venir a parar sobre una recta horitzontal que en diem línia d'horitzó.
Fixeu-vos que en aquest cas aquí coincideix amb aquestes dues línies. Per tant, anem a tallar aquestes línies i anem a fer que coincideixin les dues. I agafarem aquestes i les portarem també en aquest punt. I comprovarem si passen per aquest punt. Fixeu-vos que em passen igualment per aquest punt. I em passen per sobre aquesta paret d'aquí. Aquí la línia aquesta de la biga també em passa, aquesta línia de la biga també. Per tant, totes les línies, fixeu-vos que em passen. Anem a comprovar altres línies. Per exemple, d'aquestes cadires que estan alineades, fixeu-vos que les potes estan alineades. O podem mirar altres respatllers, no? O podem mirar aquí les butaques aquestes, fixeu-vos que em passa pel punt mig dels de davant i dels de darrere, perquè veieu que estan alineades, o el terra de la tarima, veieu que tot està alineat, tot quadra. I aquestes d'aquí baix, per exemple, la paret aquesta del fons, també em quadra per aquí. Fixeu-vos que el que tinc, tinc línies verdes verticals, que són les verticals, línies blaves que van a un punt de fuga, línies vermelles que van a un altre punt de fuga, són aquestes, a la realitat, són línies perpendiculars entre si, i tinc tots els dos punts de fuga estan sobre una línia d'horitzó. Si no us creieu que les línies són perpendiculars entre si, fixeu-vos aquí l'entramat del que seria l'artesonat del sostre. Si ens anem a la perspectiva de dintre de l'Ajuntament i si mirem cap a dalt, veurem que aquestes línies són perpendiculars. Aquestes línies amb aquestes, totes elles formen 90 graus, d'acord? Per tant, fixeu-vos que qualsevol perspectiva que mirem amb 360 graus, quan la mirem així, per exemple, seria un altre tipus de perspectiva, en el qual aquestes línies van a parar en un punt de fuga que estaria per aquí baix, les verticals, veieu? I si ho fem així, tenim 3 punts de fuga, aquest que dèiem aquí a l'esquerra, aquest que dèiem aquí a la dreta, i les verticals ja no són paral·lels, sinó que van a un punt de fuga. Això seria una perspectiva cònica, diem, aèria. D'acord? Aquesta no acostumem a treballar a l'ESO, tot i que si a algú li interessa la pot treballar. Com podeu observar, també podem treballar amb el zoom i d'aquesta manera ampliar les parts que ens interessen. Doncs bé, fins aquí aquesta explicació. En els pròxims vídeos veurem com treballar una perspectiva cònica amb 2 punts de fuga, ja sigui una vista central, com aquesta del Saló de Plens de l'Ajuntament, o una façana, per exemple, d'una cantonada d'un carrer de la nostra ciutat o de qualsevol altre lloc que ens pugui interessar. Doncs vinga, ens veiem pel canal. Adéu!